El grup municipal socialista de Vilada s'ha queixat a través d'una carta de l'acomiadament de l'auxiliar administrativa de l'Ajuntament de Vilada, Emma Badia, per part de l'alcalde, Pere Ferrer. Consideren que l'acomiadament es va fer sense avís previ i que aquest no s'ajusta a cap causa laboral justificada. Emma Badia treballava a l'Ajuntament des de l'any 2005. També portava l'administració de l'ADF sobre puny i el jutjat de pau. Segons els socialistes, l'alcalde li va manifestar la voluntat que ella fes algunes hores més a les tardes. Però dilluns, segons la nota, en comptes d'entrar a discutir la nova dedicació, l'alcalde li va fer lliurement d'una carta demanant-li que entregués les claus de l'Ajuntament i la va donar per acomiadada. Pere Ferrer ha dit que totes les explicacions es donaran al jutge. També ha dit que les reorganitzacions de l'Ajuntament per agilitzar la feina no van donar els fruits desitjats. També va comprovar com algunes feines de l'acomiadada es feien en horari de l'Ajuntament quan no tocava un altre fet és que la jornada laboral d'aquesta persona, segons Ferrer, era de 37,5 hores i no les 35 que, segons l'alcalde, feia cada setmana. Per aquestes causes i d'altres, Ferrer va prendre la decisió d'acomiadar-la. El grup municipal socialista no comprèn ni accepta una decisió com aquesta, per entendre que l'alcalde ha actuat per motivacions polítiques, ja que la persona acomiadada és la germana de la cap de l'oposició. També diuen que la treballadora mai havia intervingut ni directa ni indirecta en cap actuació de tipus polític. Per aquests motius reclamen a l’alcalde i al seu equip de govern la reconsideració de la decisió i que li sigui retornat al seu lloc de treball.